mai són però si ell vol aquest carrer és tard mai no sempre va bé, i explicar que sempre Amunt! Vale, pengem, Jordi. ja Ei, calia, envies-nos això, Va. Vinga, Clara, passem el peu. Sí, és que ho fa molt bé. Ah, no ho sabia. Vinga, pren la porta al cap de l'hora, amb tranquil·litat. Dóna un cop de mà, Jordi. Vinga, Clara, sisplau, anem fort al cap. Neta, Jordi, aquesta passada. Mercè, no el tanquis més. Fet un pas de més, Jordi, va, anem-hi. Aleta. La guai, Tiel, que és teu, Sí, una mica més. Va, Mercè, aquests colors, Liam? Molt bé. Que se li faltava el cel. Se li faltava el cel.